Idò, avui hem vengut fins al mercat de Porreres per conèixer alguns productes de temporada. I només arribar ja han trobat un dels que més m'agraden, els gingels. Aquest és un poc verd, però és ben igual de bo. Sebastià, conta-mos, tu que saps de fruites i verdures, què tenim de temporada per prendre aquests dies? Aquests dies tenim prunes, melicotons, gingels i els melons. I també tenim el raïm, eh? El raïm, també. Perquè ara comencen tots a celler a fer vi, tenim raïm de blanc i de negre de bo, no? Sí. Aquí sense pinyol, el moscatell... Bueno, més o menys no ho prendo tot, però tenim una selecció, o sigui, bo. Vinga, pregunta difícil. Vull fer postre i no sé què de triar. Tu què me recomanes que m'endugui avui? Avui el melicotó blanc. Melicotó blanc, per què? Perquè és un dels més bons que... I ho provarem, t'ho provaré bé. Sí, sí. Avui per dinar, aprofitant l'hora dimarts i això, m'he comprat unes domàtiques i un parell d'ous i he fet ous en domàtica. I pa amb guat, mel. Mel i mitja, això, no? Sí, això m'agrada molt. Un altre no ho sé. Quina és la millor fruita de temporada ara? La uva. Com és que és el raïm, la millor d'aquesta temporada? Que jo, aquesta temporada, el que vendia més a la plaça. Ah, sí? Sí, la uva. Era cogida mía, De las fincas mías, todo. Las manzanas, todo, los higos, todo. Todo era mío. Què tens de temporada així que vengui, molt vengui de nou? Ara, en aquest moment, el que nosaltres cuim més és la domàtica i és preva vermell, preva de patró i meló i preva d'envinagrà, totes aquestes coses. I sobretot tenen una cosa molt especial, que és això d'aquí. Exacte. Es gasingeta de Paraguai o en nectarina. I és una fruita de temporada i jo la compara moltes de Paraguai. Té molta de sortida, no, aquesta fruita? Millor, no fa llarg. No fa llarg. Na Francisca ha comprat un parell de productes també de temporada en Sosaneo, que no falti Sosaneo, No, la primera... Tenim aquí un bon preva vermell. Sí. Què fem aquí a preva? El de Torram. Ah, preves torrats? El llampuga que duc a baix. Ah, llampuga, també de temporada, Exacte. La llampugueta. Avui he comprat llampuga. I també pomes d'aquí, D'aquí, tot d'aquí, si pot ser. És millor no comprar productes de temporada? És el més bo. Sí? Jo, però ja és el més gustós els dies que ara, per exemple, llampuga, preves d'aquest, coses del dia. I surt barat o surt què? No ho sé, jo el trobo més bo, però... Que és el que compta, Exacte. Perquè si compres en ple hivern, Ventura no té el mateix gust. Però així sí que m'agrada. Sí, avui faig una volta i ara vaig a comprar un pot de verdura. Sí. I un pot de fruita. I que després compraré un preves de padrón per picar. I una bona picada avui per dinar, Una bona picada. Fantàstic, que vagi bé. Igualment. Vinga, adéu. Pilar, cuéntame, ¿qué has comprado hoy? He comprado melocotones. Sí. De esos blancos y de los otros. ¿Qué compras más? Tomates. Tomates de pera, sí. Pepinos. Habichuelas verdes. ¿Todo esto es para hacer la comida? Sí, y ya está. ¿Y qué vas a hacer de comer? ¿Qué voy a hacer? Eso sí que no lo sé. ¿Aún no lo sabes? No. No, pues ya empieza a ser hora de saberlo, No, ya tenía que estar en la casa. Y me he entretenido ahí, aquí no sé qué hay. ¿Y aquí más tomates, no? Tomates no. Ahora melocotones. La otra clase. Y ya está. Idò, ara que ja sabem quins són els productes de temporada, jo m'afiraré uns aubergines i un preves de padrón avui vespre per sopar.